Edicions Bromera va néixer en 1986, de manera que enguany, en 2016, fa 30 anys de trajectòria. La va fundar Josep Gregori, que continua al capdavant de l'editorial, a la seu d'Alzira, i és una editorial que s'ha especialitzat bàsicament en dos àmbits. D'una banda, el llibre generalista, en llibres de tots els gèneres i de totes les edats, i d'una altra banda, el llibre de caràcter més educatiu, de caràcter escolar, incloent, clar, el llibre de text. Bromera ha intentat donar una resposta a les necessitats del llibre en valencià, al País Valencià, però amb ambició d'arribar a tot el domini lingüístic, i a hores d'ara intenta també, d'alguna manera, donar respostes a les dificultats del sector a través de la internacionalització, per exemple, a través de la Fira de Bolonya, o de la venda de drets a altres països per mitjà de segells, com ara Algar, i altres iniciatives que intentem que servisquen per a mantindre el projecte, un dels projectes capdavanters i més antics de literatura al País Valencià.